Avui acabem aquest petit cicle de tres sessions sobre la Covid, de mirades filosòfiques sobre la Covid. Avui tenim el goig de comptar amb nosaltres amb un amic de la casa, de la Societat Catalana de Filosofia, el professor i poeta, cosa que, doncs, que també diu molt a favor seu, Xavier Escribano. El professor Escribano forma part de la societat, no només com a soci i soci de confiança, sinó que també forma part del grup d'estudis fenomenològics, que és un grup molt potent de la nostra societat. Ell es va doctorar a l'Universitat de Barcelona l'any 2004 amb una tesi sobre Merleau-Ponty, que ha estat considerat, doncs, un dels fenomenòlegs de la qüestió corporal i del cos. Ell és professor d'antropologia filosòfica i teoria del coneixement de la Universitat Internacional de Catalunya. Ell intervé no només amb els estudis humanístics, sinó amb els mèdics i amb els d'infermeria. I el seu nucli d'interès, el seu nucli més important d'interès, és el cos. Aquesta mirada, doncs, filosòfica i fenomenològica, doncs, sempre l'aplica al cos, vist com a dolor, com el cos malalt, i també, doncs, a través dels diferents, podríem dir, parts d'aquest cos, ha dedicat estudis a l'ull, a la mà, al peu. I quan dic estudis, no només ell, sinó col·lectius, no només individualment, sinó col·lectiu. Ell ha dirigit 4 tesis doctorals. Això vol dir, doncs, que està sembrant aquesta tradició dels estudis fenomenològics aplicats al cos. Ha publicat a les millors revistes del RAM, Isegoria, Estudios Filosóficos, Convivium, Investigaciones Fenomenológicas, Témata. I, per altra banda, doncs, com a afegit a tot això, té aquesta sensibilitat literària i poètica. Té alguns llibres de poesia, però el més important probablement el va publicar el 2016, si no m'equivoco, Xavier, era Transido de distància, si ho he dit bé. Perquè això... Bé, doncs, sense cap més dilació, tenim el professor Escribano. Farem com sempre, ell intervindrà i després el professor Bernat Torres es farà càrrec del diàleg i esperem a 8:15, com sempre, acabar. Moltes gràcies, Xavier, per estar entre nosaltres. Molt bé, moltes gràcies per aquesta amable invitació i haig de començar simplement per fer un agraïment molt sentit al doctor Conrad Vilanou, president de la Societat Catalana de Filosofia, per aquesta amable invitació. També m'agradaria felicitar els dos ponents que m'han precedit en aquest cicle, la doctora Esther Busquets i el doctor Joan González Guardiola. He de dir que amb aquests dos precedents no podré ser algo així com la cirereta del pastís d'aquest cicle, però espero que la meva intervenció no signifiqui un daltabaix, sinó fer una petita i modesta aportació a la reflexió que s'ha endegat fa 2 setmanes. Molt bé. M'agradaria començar la meva intervenció per una primera idea, que és parlar de la pandèmia com a perspectiva filosòfica, i per fer-ho em voldria inspirar en aquesta frase tan interessant del filòsof francès contemporani Michel Henry, que deia que la ciència originària del dolor és el dolor mateix, en el sentit de l'experiència mateixa del dolor. Perquè és possible parlar del dolor o de la malaltia o parlar des del dolor. Parlar del dolor sobre el dolor és fer-ne un tema i poder-ho abordar en tercera persona. Parlar des del dolor és partir de la situació viscuda i elaborar la reflexió, el pensament, des d'una experiència en primera persona. Jo sempre recordo el cas del conegut autor Carl Staples Lewis, que a l'any 40 del segle passat, del segle XX, va escriure un tractat sobre el tema del dolor, The Problem of Pain, i ho va fer en aquesta perspectiva com externa, objectivadora, fins a cert punt. Mentre que 20 anys després, el 1961, després de perdre una persona molt estimada, la seva dona, va escriure una altra obra que no era tant sobre el dolor, sinó des del dolor, i que estava molt a prop del plany, de la queixa, del crit,
de la desarticulació del propi llenguatge. Alguns de vostès la coneixeran, es titulava A Grief Observed, una pena en observació, una pena observada. Jo pensava que en el cas del tema que ens ocupa aquí, podria trobar una certa analogia, un cert paral·lelisme, perquè nosaltres ens hem proposat fer unes mirades filosòfiques sobre la pandèmia, però també podríem dir que estem reflexionant des de la pandèmia. Perquè parlar sobre la pandèmia és com parlar al voltant d'un objecte circumscrit al davant de nosaltres, del qual ens podem distanciar. Mentre que parlar des de la pandèmia és parlar des d'una situació que en certa mesura ens envolta, que se m'escapa, que m'afecta i del qual no, respecte al qual no puc posar una, podríem dir, una distància prou segura, per dir-ho d'alguna manera, no? Doncs bé, quan mirem filosòficament des de la pandèmia, des d'aquest promontori, per dir-ho així, o des d'aquesta petita, diguem-ne, altitud, què és el que veiem? Podríem dir que allò primer que veiem és la salut. Curiosament, tal com deia Gadamer, hi ha una mena com d'estat ocult de la salut o d'enigma de la salut, pel qual, d'alguna manera, apareix precisament en les situacions que impliquen la seva pèrdua. Com diu Drew Leder, un fenomenòleg reconegut, autor d'un llibre excel·lent titulat The Absent Body, i algú que ha reflexionat bastant des de la fenomenologia i des de la filosofia sobre el tema de la salut, la malaltia, la concepció del cos a la medicina contemporània, a les ciències de la salut. La salut s'il·lumina a través de les experiències que contrasten amb ella. I podríem dir, Harvey Carroll, que hi ha fins i tot un paper, un rol, diu aquí, filosòfic de la mateixa malaltia. Com diu un autor nord-americà de Nova Orleans, anomenat Anatole Breuillard, a vegades una malaltia greu fa una mena de, ho diu en paraules una mica dures, fa pudor, diu, a revelació. En tant que perspectiva, la malaltia, i sobretot si és una malaltia greu o una malaltia que em limita considerablement, una malaltia que transforma el meu punt de vista, la meva vida, doncs és una perspectiva des de la qual es revelen certes coses. Javi Carell, aquesta professora de la Universitat de Bristol, en una recent, relativament recent monografia titulada The Phenomenology of Illness, diu que el paper filosòfic o la funció filosòfica de la malaltia és un efecte de la desfamiliarització amb el món o del efecte de distanciament que té sobre la meva vida quotidiana o la meva vida habitual i que és un tipus de reflexió i de punt de vista i de perspectiva al qual em trobo fins a cert punt obligat o radicalment obligat, és a dir, que és una invitació a la reflexió en una situació vitalment urgent, per dir-ho d'alguna manera. Leder també, en un article que es troba en una enciclopèdia dedicada, en anglès, dedicada als conceptes fonamentals de la bioètica, ell té un article sobre la salut i la malaltia, doncs comença el seu treball dient que trobar-se saludable és d'alguna manera trobar-se alliberat d'algunes de les limitacions i dels problemes que promouen l'autoreflexió. És per això que nosaltres, en aquesta situació en la que ens hem trobat afectats per la pandèmia, ens veiem gairebé com obligats a fer d'aquesta situació una perspectiva filosòfica, ens veiem obligats a no deixar de pensar sobre el que ens passa, sobre el que ens ha passat i probablement també sobre el que ens passarà. Estem
d'alguna manera obligats a fer aquesta reflexió. Bé, el segon punt de la meva exposició seria una consideració de la pandèmia com a experiència viscuda. Ja sabem que l'aproximació fenomenològica a la salut i a la malaltia parteix de la distinció fonamental entre el cos objectiu de la ciència, i aquí tindríem unes imatges una mica paradigmàtiques, no? I clàssiques, aquestes planxes il·lustrades del De Humani Corporis Fabrica d'Andreas Vesalius. Doncs aquesta aproximació fenomenològica, dic, a la salut i a la malaltia parteix de la distinció fonamental entre el cos objectiu de la ciència, aquí tindríem una certa representació, i el cos viscut de l'experiència. A la base d'aquesta distinció es troba la descripció fenomenològica de la doble aprehensió originària del cos, el cos físic, corpo, i el cos viscut, l'aib. El cos viscut no és un objecte del món, sinó allò que ens dirigeix o ens projecta cap al món i cap als altres. Centre dinàmic de percepció, moviment, acció, expressió, subjecte d'hàbits, portador d'un jo puc o a vegades un jo no puc, que assenyala l'amplitud de la nostra acció possible en el món. Doncs bé, qualsevol modificació disfuncional de la corporalitat viscuda, per exemple, una limitació de la mobilitat o un problema de respiració, implica de forma correlativa una modificació en la nostra experiència del món. Aquí tenim un quadre que ens pot ajudar a veure com en la literatura filosòfica contemporània entorn a la salut i la malaltia d'inspiració fenomenològica s'acostuma a establir una correlació entre aquests conceptes, no? El physical body correspondria amb el concepte de disease, que és la malaltia com a disfunció orgànica, i el lived body correspondria al terme tècnicament definit d'illness com una experiència vital de malaltia en tant que implica desordre, alienació de la pròpia vida i una desarticulació de les relacions fonamentals amb mi mateix, amb els altres, amb el món. Aquestes dues, podríem dir, instàncies es correspondrien d'una manera bastant directa amb la perspectiva clínica i la perspectiva del pacient. I moltes vegades el problema seria trobar l'adequat entrellaçament entre ambdues perspectives, no? Com assenyala moltes vegades Susan Kate Toombs en múltiples treballs al respecte. Ella mateixa ens diu, agafant una miqueta la inspiració d'aquest esquema, que la malaltia d'entendre's no simplement com la disfunció del cos mecànic, sinó com un desordre del cos, el jo i el món. I Javi Carrel, en la mateixa línia, ens diu que la malaltia modifica la forma com la persona malalta experimenta el món i com habita en ell. Doncs bé, m'agradaria detenir-me uns instants en una caracterització que fa Susan K. Toombs en una obra clàssica de la fenomenologia de la malaltia, titulada The Meaning of Illness, a l'hora de caracteritzar els trets fonamentals d'aquesta enfermetat en tant que és viscuda, no? L'experiència viscuda de l'enfermetat o l'enfermetat viscuda. Ella caracteritza l'experiència de la malaltia com un conjunt de pèrdues que apareixen enumerades aquí. En primer lloc, la pèrdua de la plenitud, loss of wholeness, la pèrdua, podríem dir, de la integritat, la pèrdua de la, ella diu, de la total bodily integrity, que comporta, en l'últim extrem, una certa pèrdua, fins i tot, o un risc de pèrdua de la integritat de la pròpia identitat, una pèrdua, diu ella, del self. Una pèrdua de control sobre la situació present. Una pèrdua de la certesa, per exemple, de la certesa sobre les possibilitats del meu propi cos. Una pèrdua de la llibertat d'acció. Una pèrdua del món familiar.
amb el món familiar es refereix no al món estrictament de la meva, del meu cercle familiar, sinó aquell món en el que ens trobem com a casa nostra, a la nostra llar, no? Diu que aquest món ja no és aquest món que has d'evitar en una situació de malaltia. Clar, ja està pensant en una malaltia crònica, degenerativa, en la qual doncs, la pròpia experiència es va com desintegrant progressivament. Hem de pensar que Susan Kay Toombs és una persona malalta d'esclerosi múltiple i en alguns articles molt impactants descriu fenomenològicament en què pot consistir una malaltia com aquesta. I ella diu que aquest món que ella ha d'evitar és un món al que no s'acaba de trobar a casa seva, que està permeat per un sentit global de desordre, en el qual no és capaç de dur a terme les activitats normals i de participar en les activitats i els jocs de la vida quotidiana, en les quals doncs, ha de patir la constricció i la restricció del espai que la envolta. Bé, la meva sorpresa, després d'haver d'alguna manera reflexionat sobre aquest tema que se'm va proposar de la nostra experiència de la pandèmia, és que totes aquestes caracteritzacions que du a terme Susan Kay Toombs i que ens parlen de la malaltia viscuda es poden aplicar també paradoxalment a qualsevol persona que estigui visquent la pandèmia i, curiosament, hagi o no hagi patit la infecció del Covid-19. Tots podem haver experimentat una pèrdua de plenitud, d'integritat, una pèrdua de control de la situació, de certesa sobre el que podem o no podem fer, de llibertat d'acció. Evidentment, ara sembla que aviat serem alliberats de les restriccions de mobilitat comarcals, però hem estat sota uns límits de llibertat més que considerables en els últims temps i tots, evidentment, hem perdut d'alguna manera i en moltes situacions el nostre món familiar. Entre altres coses, per mi és molt poc familiar estar impartint una xerrada o una conferència mirant a una pantalla on apareix la meva presentació i sense tenir cap contacte visual amb la meva audiència. Això és una experiència que pot tenir les seves virtuts, no puc negar, però és una experiència d'estranyesa total per mi. És una pèrdua del món familiar. Així doncs, mentre que només uns pocs, en aquest cas, haurien patit la disís, la malaltia com a disfunció orgànica, tothom hauria estat sota els efectes de la illness i això seria un dels motius pels que podríem parlar d'una pandèmia viscuda, tot i que el nombre de persones que haguessin patit la malaltia fos relativament reduït. És evident, i vull fer una petita acotació aquí, que tot i que l'experiència de la pandèmia sigui generalitzada, doncs una situació com aquesta es viu amb grans desigualtats socials. A Catalunya hi ha grups de recerca molt importants que treballen sobre com les persones socialment vulnerables també són, podríem dir, sanitàriament més desprotegides. I voldria citar aquí doncs, el grup de recerca dirigit pel doctor Joan Benach i investigadors com Lucinda Cash-Gibson i altres que estan publicant articles doncs, de gran impacte sobre la influència que té la desigualtat social en l'experiència generalitzada de la pandèmia. Però no és el tema que a mi m'ocupa, perquè jo el que voldria fer a continuació, i per justificar una mica el títol també de la meva intervenció, és una meditació sobre una petita meditació sobre l'aspecte sensible de la nostra experiència i la seva, podríem dir, la seva transformació pandèmica, que a mi m'agradaria entendre com diverses formes de privació sensorial. Una mica en la línia del que ens va comentar a la sessió anterior el nostre amic Joan González,
aquestes diverses formes de privació sensorial que comportarien, com deia ell, em va agradar molt l'expressió, una minva en el goig de l'experiència de viure. Doncs bé, aquest tercer apartat que he titulat així simplement, suposo que ens sona a tots, no? Mans, mascareta, distància. Aquestes mesures de prevenció s'han focalitzat en tres aspectes popularitzats com un veritable mantra. Mans, mascareta, distància. També aquí em sembla que trobem una paradoxa, i és que aquestes mesures de prevenció es constitueixin en els símptomes mateixos d'estar universalment afectats per una pandèmia, en la mesura en què impliquen aïllament del món, dels altres i de nosaltres mateixos. Bé, voldria començar fent una petita reflexió sobre les mans. Diu Erwin Strauss: jo experimento la meva mà com un òrgan de relació amb el món. La invitació a rentar-se sovint les mans o a fer ús de gels hidroalcohòlics pressuposa que la mà és un òrgan d'acció i de relació en contacte immediat amb els subjectes que ens envolten, en el que alguns anomenen una àrea manipulatòria al nostre voltant, i amb les altres persones. Pel que respecta als objectes, la funció de mediació en la relació amb el món material, amb els diferents elements de la cultura material i el diàleg sensible que implica l'ús o manipulació dels objectes, també s'ha vist modificat per aquestes privacions sensorials de les que parlem a l'hora de veure aquests símptomes de la pandèmia viscuda per tots nosaltres. I una de les manifestacions d'aquesta ruptura a la nostra relació amb els subjectes, jo la veig en el que anomenaria l'adversitat dels subjectes. Objectes que en situacions corrents no haurien estat gens problemàtics es converteixen en potencials enemics per les nostres mans, portadors d'un ens contaminant invisible. El pom d'una porta, les verdures que he comprat a la plaça, la taula de l'aula sobre la qual ha donat classe el meu company o el meu col·lega, un llapis que em deixen, o com em va passar aquest Nadal, un cert dubte, una inseguretat si era correcte o no enviar crismes, felicitacions físiques als meus amics i a les meves persones estimades. Mai em pensava que em podria veure en aquesta situació de pensar que enviant un crisma estic enviant una bomba de rellotgeria, no? Evidentment, la mà és un òrgan fonamental de relació amb els altres, ja que el tacte és una forma bàsica de comunicació i d'interacció social. També és sinistre, podríem dir, i paradoxal, el fet de convertir-se en un individu potencialment perillós per a aquells a qui estimem i que sigui precisament les mostres d'afecte les que poden esdevenir letals. Si em perdoneu una petita anècdota personal, una familiar propera a mi, una persona d'edat, feia una particular interpretació de què volia dir ser una persona de risc. Li havíem dit diverses vegades que havia d'anar amb compte perquè era una persona de risc. I ella va entendre, i ella s'allunyava de tothom, procurava, deia fins i tot que la gent s'allunyés d'ella, perquè interpretava que ser persona de risc era una persona que podia contaminar els altres d'una manera més freqüent o més intensa, no? Era la seva interpretació, d'alguna manera culpabilitzant-se a si mateixa de ser persona de risc. Bé, podríem dir que aquesta afectació sobre el tacte interpersonal és una afectació de l'espai de mútua acceptació en el qual es transmet l'afecte i entre les diferents funcions que pot tenir la mà, doncs una mà més aviat instrumental, l'instrument d'instruments del que parlava Aristòtil, una mà amb una funció més aviat cognoscitiva o en l'àmbit mèdic diagnòstica, o una mà afectiva que afectiva d'afecte que transmet doncs, consol, suport, proximitat, doncs potser és aquest últim, no? L'aspecte d'aquesta mà
d'alguna manera de contacte interpersonal, la que s'ha vist més afectada per les conseqüències de la pandèmia. No? Diu José Gaos que la possibilitat d'acariciar és el tret més característic de la mà humana, el que fa més humana a la mà humana, perquè ens dona la possibilitat de transmetre quelcom que no és sensible, que és el nostre afecte, a través del sensible. Potser és aquest àmbit en el que moltes persones han hagut de patir d'una manera especial la distància imposada sobre els seus éssers estimats en situacions límit, ja que quan una persona agonitza, quan una persona es troba en els seus últims moments, hi ha coses que no se li poden dir, ni a través de paraules ni a través d'imatges, sinó que només pot transmetre probablement el tacte de la mà, com ens diu en un llibre impressionant Marie de Genessel quan parla de la mort íntima. Quan les altres formes de comunicació no són possibles, a vegades no hi ha res que pugui substituir el contacte d'una mà, tal com diu Marie de Genessel. Van Manen realitza una distinció que em sembla interessant entre el que ell anomena el gnostic touch, el tacte cognoscitiu, el gnostic touch of palpation, diu, de la palpació, i el pathic touch de, of support, i el tacte, podríem dir, afectiu de l'acompanyament, del suport. Ell distingeix entre un ús més aviat privat, podríem dir íntim, i un ús personal, diu ell, que pot incorporar doncs, totes aquelles professions també, com és la professió d'infermeria o les professions sanitàries en general, on tocar a la persona malalta és una manera també de transmetre-li suport, companyia, presència i ajuda. Doncs bé, em sembla que aquesta dimensió terapèutica del tacte, que, sobre la qual també ha treballat Drew Leder, és una de les que es troba paradoxalment afectada, no? per la situació pandèmica, perquè passem, podríem dir, com diu ell, no? De la healing hand, de la mà curativa, del healing touch, del tacte curatiu. Hem de pensar que des de l'inici de la, podríem dir, de la civilització, la imposició de les mans, el contacte directe de les mans de la gent que cura sobre la persona que pateix, sempre ha tingut aquesta funció, podríem dir, de curar, de guarir i de cuidar, també. Doncs podem pensar doncs, la paradoxa que es dona quan aquest healing touch es converteix en algo així com un infecting touch, no? Com una mena d'agent d'infecció, no? Quan el que es pretén és exactament el contrari. Ens podem plantejar si la mà robòtica ens podria permetre una substitució de les possibilitats de la mà en contacte amb l'altra de tal manera que pogués ser una mà que supleix les seves funcions i que no és portadora d'agents infecciosos, per dir-ho d'alguna manera. A mi em sembla, jo sóc una mica escèptic respecte a les possibilitats de la mà robòtica, no? De substituir doncs, totes les funcions de la mà humana, en podem parlar, si voleu, entre elles perquè em sembla que moltes vegades no és només important allò que es fa amb les mans, sinó allò des d'on s'actua amb les mans. No? Bé, com diu Buitendijk o Buitendijk, el tacte transmet de la carn a la carn la palpitació de la vida i la comunió amb un destí aliè. Evidentment, no podem ni molt menys esgotar aquestes temàtiques doncs, simplement amb una exposició, podríem dir, sintètica o sumària. I, per tant, deixo aquí oberts molts temes referents a les mans. Passem ara una miqueta a la mascareta i, per tant, al rostre. No hi ha dubte, que el rostre és una de les principals, si no la més sobreeixint o la més destacada, marca de la individualitat. Veure algú és veure el seu rostre, encara que, essent una marca tan individual, té una relació intrínseca amb la vida comuna, amb la vida social. Diu algun autor que el nostre rostre pertany molt més als altres que a nosaltres mateixos.
El rostre és allà per ser vist, és l'oferiment que fa el nostre cos a la mirada dels altres. Els rostres generen significats en benefici de l'observador. És, per tant, un camp de significació i d'intersubjectivitat. No hi ha dubte de que el gran secret del rostre és la capacitat d'entrellaçar el més superficial amb allò més profund, el més exterior amb allò més interior. Des d'un punt de vista morfològic, el rostre és la part morfològicament més diferenciada i es caracteritza per la seva multiplicitat i per la seva capacitat de ser subtilment articulat. Un dels trets característics del rostre és que està dotat d'una gran fluïdesa de moviments, com diu Todorov, la incommensurable fluïdesa expressiva de la vida. Llavors, què passa amb la màscara? No hi ha dubte que una màscara total substitueix el rostre per un aspecte genèric, com passa amb la màscara neutra de Jacques Lecoq, que és un instrument pedagògic que serveix per traslladar l'expressivitat al rostre, a la resta del cos, amb finalitats, diguem-ne, de pedagogia escènica. Però la màscara representa la pèrdua de les qualitats dinàmiques inherents a la vida facial, podríem dir. I què passa amb una mascareta que, d'alguna manera, oculta només una part del rostre? Doncs aquesta mascareta o aquest antifaç desarticula, diuen alguns autors, les dues meitats del rostre, la meitat intel·lectual i la meitat que conté el caràcter, podríem dir, moral. No hi ha dubte que, com diu Leroy Gourhan, el rostre és l'òrgan quintessencialment comunicatiu. I qualsevol modificació en aquest rostre implica una modificació en les nostres capacitats de comunicació respecte als altres. Un sociòleg prou conegut, com és Simmel, té un text fantàstic, potser no prou conegut, titulat La significació estètica del rostre, publicat a l'any 1901, on enfatitza l'alt grau d'unitat interna del rostre, de manera diu que una transformació que real o aparentment només ateny a un element del rostre modifica immediatament tot el seu caràcter i expressió. Una contracció dels llavis, arrufar el nas, la forma de mirar, corrugar o fruncir les celles, etc. Això seria pel que fa a com afecta, podríem dir, a l'experiència del rostre de l'altre, doncs, i el reconeixement de la seva identitat, doncs, la possible ocultació parcial amb una mascareta. Anem a veure també com afecta, en certa mesura, a la comunicació oral, al diàleg, a la conversa. Diu Valéry, el rostre, aquesta cosa lluminosa i il·luminada, la més especial de les coses visibles, la més magnètica, la més difícil de mirar sense llegir en ella. Sembla ser, i hi ha estudis realitzats al respecte, que podríem dir que estem fets, per dir-ho d'alguna manera, pel reconeixement d'altres rostres i que la nostra mirada sempre busca rostres. Busquem rostres fins i tot a la superfície de Mart. De seguida que hi ha una configuració doncs, que d'alguna manera ens aboca la presència d'un rostre, doncs llegim un rostre, acostumem a llegir rostres allà on dirigim la nostra mirada. El rostre és una realitat, deien els antics, il·luminada, com diu Valéry, per això parlaven lluminosa i il·luminada, parlaven del lumen vultus, de la lluminositat del rostre. Però la lluminositat del rostre no és només una lluminositat visual, també és una lluminositat oral i auditiva. I hem hagut de suportar durant tot aquest temps la veu esmorteïda de l'altre amb els problemes de comprensió del missatge, d'alguna manera, implicats. Per mi, podríem dir, la desaparició parcial del rostre de l'altre darrere de la mascareta o la desaparició pràcticament total del rostre de l'altre a través de dispositius com aquest, molts de vosaltres segurament sou docents
i heu comprovat la dificultat que existeix en donar una classe sense tenir el rostre de l'interlocutor, sense tenir el guiatge de la seva mirada, de les seves expressions. I això ens porta cap a la reflexió següent, i és que el diàleg no és només la transmissió d'un pensament ja acabat prèviament, que es transmet a un interlocutor que el rep d'una manera passiva, sinó que sobretot aquell diàleg on les idees s'estan generant, aquestes idees in statu nascendi, podríem dir, són modelades, modulades per l'actitud, per l'expectació, per l'interès del qui escolta. De la mateixa manera que la coreografia dels gestos a la vida social ens parla de com ajustem els moviments del nostre cos als moviments del cos de l'altre, també el rostre de l'altre és font d'inspiració per les meves paraules, sobretot si estem parlant, repeteixo, no del que Merleau-Ponty anomenaria la parole parlée, el discurs ja fet, sinó de la parole parlant, no? del discurs que està d'alguna manera autodescobrint-se en el moment en què s'expressa, com pot ser aquest intent de dir les coses de la manera més acurada i clara, precisa, cap a un hipotètic auditori. En l'arrel mateixa de l'acte expressiu i creatiu no es troba la individualitat aïllada, sinó la individualitat que d'alguna manera comparteix aquest acte expressiu amb l'interlocutor. Per això em sembla molt interessant aquestes paraules de von Kleist quan deia: pel parlant hi ha una peculiar forma d'entusiasme en el rostre humà d'un interlocutor i una mirada que expressa la comprensió d'un pensament formulat només a mitges ens regala sovint la formulació de l'altra meitat del mateix. O com deia Merleau-Ponty, l'objecció de l'interlocutor fa sorgir en mi uns pensaments que jo no sabia que posseïa, com probablement les objeccions dels interlocutors que ara mateix doncs, estic tenint. Espero que puguin fer sorgir en mi pensaments que jo no sabia que posseïa i que gràcies a aquestes observacions o objeccions doncs, descobriré en mi mateix. No? Però aquest descobriment també és un descobriment en l'acte mateix de la formulació dels pensaments, de tal manera que el veritable diàleg, la conversa, consisteix en la recerca conjunta d'una significació encara no disponible, on és important no estar privat, penso, del rostre de l'altre. Finalment, pel que respecta al rostre, m'agradaria reflexionar breument sobre la relació del rostre i la respiració. Tots hem contemplat més d'una vegada, segurament en el transport públic o pel carrer, doncs aquesta famosa publicitat de l'Associació Catalana de la Fibrosi Quística, on doncs, aquest nen, amb una mirada una mica trista i angoixada, potser ens feia caure en el compte de que nosaltres respirem sense pensar, mentre que hi ha persones que només pensen a respirar. I ens recordava d'aquesta manera aquests dos pols diametralment oposats de la saludable desaparició, podríem dir, de la consciència de la respiració o la insistent aparició disfuncional d'aquesta consciència quan és viscuda com una dificultat o com un obstacle. No? Potser la mascareta sobre el nostre rostre i adonar-nos de que amb certes mascaretes és difícil pujar per certes escales, sobretot a certa velocitat, ens han recordat que hi ha una diferència molt gran entre viure la vida social o la vida pública amb o sense mascareta, com recordava una periodista que s'havia traslladat a Holanda, on a la via pública es pot circular sense mascareta, i deia que era tota una altra cosa. O com Javi Carel, en els seus estudis sobre la breathlessness, sobre la manca de respiració, ens diu que hi ha una diferència radical entre viure amb o viure sense respiració i que la manca de respiració implica una manca de connexió amb el món que afecta a l'estructura general de la nostra experiència. El mateix Erwin Strauss ens deia que la respiració és una funció fonamental en l'experiència de la qual l'individu realitza el seu ésser en el món. I aquest ésser en el món pot venir marcat per l'experiència de l'obertura, de l'amplitud, del moviment centrífug cap a fora o l'experiència de l'estretor, del tancament,
de la contracció del moviment centrípeta que ens tanca a la nostra relació amb el món. La respiració exigeix una contínua connexió i intercanvi amb allò que es troba fora de mi. Aquesta connexió amb el món es desperta amb la primera inspiració i podríem dir que s'apaga amb la darrera expiració. En inhalar i en exhalar, ens recorda Erwin Strauss, l'individu, essent monàdic en la seva natura, roman tanmateix connectat com una part amb el tot de l'univers. Cada inhalació constitueix a la vegada una afirmació d'un mateix, d'altra manera no podríem viure com a individus. El temps que testimonia la radical dependència de l'altre, per començar, del cosmos, de l'oxigen, de l'aire, la necessària connexió amb l'alteritat. Podríem dir, com recorda també Leder, que a cada moment la respiració actualitza aquesta relació que ens fa un sol cos amb el món que ens envolta. Però, evidentment, quan respirem, no només interioritzem l'exterior, sinó que també exterioritzem l'interior. Moltes vegades modulant-ho amb la parla, moltes vegades modulant-ho amb expressions, com pot ser un sospir, que parlen del nostre estat d'ànim, però a vegades també doncs, podríem dir que l'aire que l'altre respira és l'aire que jo prèviament he respirat. Allò que em connecta necessàriament amb el tot és allò que també em connecta amb l'altre. Una performer molt coneguda, la Marina Abramovic, amb el seu company, antic company, Ulay, tenien una performance molt impressionant en la que amb el nas tapat respiraven l'un en la boca de l'altre fins que es produïa una intoxicació de l'un amb l'altre, podríem dir, amb la manca d'oxigen en l'aire, doncs, expirat per l'altra persona, i un dels dos es tractava de veure qui queia primer, doncs d'alguna manera es desmaiava o es marejava fins que no podia continuar amb aquesta pràctica, no? És curiós com respiro a l'altre a través de la participació comuna en l'atmosfera. No puc respirar l'altre, per dir-ho així, sense connectar amb la totalitat. Allò que ens uneix, per tant, és potencialment allò que ens separa. L'aire que respirem és mediador en les nostres relacions. Això amb la pandèmia es pot veure, evidentment, problematitzat. Arribo ja, si no m'equivoco, al final de la meva exposició, als passos finals de la meva exposició. I volia abordar molt breument aquest tercer element del mantra, mans, mascareta, distància. La veritat és que a l'anterior conferència es va precisar que potser valia la pena parlar més aviat de distància física i no tant de distància social. És cert, però ens podem preguntar si, tot i que no existís aquella imperiosa necessitat de mantenir les distàncies físiques, no existia pas la distància social. Perquè quan he llegit algunes de les grans reflexions que filòsofs d'una alçada molt més gran que la que jo puc representar doncs reflexionaven sobre la pandèmia, doncs molts d'ells coincidien amb la idea de que el problema que plantejava filosòficament la pandèmia era un problema preexistent a la pandèmia mateixa. Ja fos la nostra relació amb la natura, ja fos la nostra concepció de la subjectivitat com quelcom que està enfrontat a la natura i no allò que està sustentat per la natura, les nostres relacions amb els altres, les nostres formes d'organització social i política. En totes aquestes reflexions, la pandèmia no era més que la punta d'un iceberg, la manifestació traumàtica d'un problema més greu i preexistent que roman malgrat el tractament, perdó, que romandria malgrat el tractament simptomàtic que en fem en aquests últims temps, en aquests últims dies, a través de la invenció i aplicació de la vacuna. Això em recordava la lectura que havia fet ja fa algun temps
D'aquest llibre tan impactant i tan impressionant del sociòleg Richard Sennett, Flesh and Stone, el cos i la ciutat a la civilització occidental, on ell ja parlava de la privació o insensibilització sensorial en l'espai de les ciutats contemporànies. Reconeixia Sennett que els temps moderns es poden caracteritzar per un tractament privilegiat de les sensacions corporals i la llibertat de la vida física. Però hi veia també a la ciutat contemporània fenòmens de privació o insensibilització sensorial, que podem resumir en tres manifestacions: la fractura entre l'experiència real i virtual dels mitjans de masses, per les quals podríem dir estaríem com sobreestimulats virtualment i incapaços de connectar amb els estímuls reals presents en la nostra immediatesa més directa, el gran protagonisme de la velocitat, de l'experiència de la velocitat, que ens faria no atendre perceptivament allò, novament, que es troba més a l'abast, més en immediat contacte amb nosaltres, i la por al contacte, que caracteritza la multitud moderna, i la dificultat per sentir-se estimulat positivament per la presència dels altres en el context d'aquestes ciutats modernes multiculturals on es produeix un encontre de multitud de persones en espais relativament reduïts. La presència de la diversitat en l'espai no era per Sennett una garantia del contacte interpersonal. I ell deia que paradoxalment és possible l'experiència de la indiferència en la més atapeïda diversitat. Enfront d'això, la tasca de la civilització, per Sennett, seria la tasca encomanada... Perdó, vaig acabant per no extendre'm excessivament amb el temps. La tasca encomanada a les forces de la civilització, que Sennett contraposa els poders al servei del domini, seria la de qüestionar la imatge prototípica del cos, que exclou les imperfeccions i les deficiències. D'això també en vam parlar a la primera conferència de l'Esther Busquets, no? Un tipus d'experiència, un tipus de situació que ens confrontaria amb experiències contradictòries, en les quals descobriríem la pròpia incoherència, la pròpia insuficiència i la pròpia fragilitat. Ens podem preguntar si l'experiència de la pandèmia no és un tipus d'experiència com aquella que Richard Sennett encomanava a les forces de la civilització. Ell diu en aquesta obra que una experiència angoixada i infeliç dels nostres cossos ens fa més conscients del món en què vivim. Enfrontar-nos a una percepció alterada de nosaltres mateixos, posar-nos en contacte amb la nostra limitació o insuficiència, fer-nos capaços de reconèixer el dolor de l'altre, es troba entre les tasques prioritàries de l'esforç civilitzatori contemporani. Per Sennett, el cos que accepta el dolor és un cos que es troba en condicions de convertir-se en un cos cívic. La meva pregunta, i per això he volgut posar aquí aquesta darrera imatge, és si per tots nosaltres aquesta experiència de privació sensorial, de la pandèmia, una certa consciència de la limitació en la percepció del propi cos, en la percepció del cos de l'altre, l'afectació sobre la respiració, sobre l'expressió, sobre la comunicació, realment es convertirà en una ocasió per redescobrir un cos cívic que sigui capaç d'incorporar la realitat de la fragilitat, de la vulnerabilitat, de la dependència, de la interdependència, o farem una mica com l'Èdip en la seva trobada amb l'Esfinx, que es va pensar que resolent el problema que li plantejava l'Esfinx resolia el fons de la qüestió. Moltes gràcies per la vostra atenció. Deixaré ara de presentar per poder facilitar el diàleg posterior. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Xavier. Doncs, si us sembla, ara obrim un torn de preguntes. Qui vulgui preguntar, que aixequi la mà i...
Aquí de moment tens una felicitació del José Fernández i Barrera. Gràcies. I a l'Ignasi Rubiró té una qüestió. No sé si se li pot donar veu a l'Ignasi Rubiró. Ah, hola, bona tarda. Escolta, molt content de poder participar i haver escoltat en Xavier Escribano. Sempre és un gust, de veritat. Eh? Moltes gràcies. Han sortit moltes coses que són interessants, apassionants. Em volia agafar amb un detall que m'agradaria que em parlés una mica més, perquè l'ha deixat així, diu, ja en parlem si convingués. Doncs sí que m'agradaria que en parlés una mica més. És el tema de la mà robòtica. De la mà robòtica i comptant que a vegades hi ha, parlo d'algunes investigacions que lliguen biologia amb tecnologia i pensen com apèndixs a les mans, un sisè dit amb una mà, no tant és un supletori de la mà, sinó un complement de la mà, com aquells que inventen dits per col·locar com a pròtesis a les mans, per fer encara una mà amb més utilitat, amb més, no sé si és possible. Per tant, m'agradaria que expliquessis una mica més tot aquest tema de la mà robòtica, com ho veus. Gràcies i disculpa. No, moltíssimes gràcies, Ignasi. L'alegria de poder sentir la teva veu és mútua. Vull dir que estic molt content de poder compartir amb tu i amb tots vosaltres doncs, aquesta estona de conversa. És cert, no?, que podríem dir que l'ésser humà sempre ha afegit elements a la seva corporalitat, no al seu cos biològic. I moltes vegades aquests instruments però poden ser instruments doncs, com un martell, unes tenalles o com altres instruments, com una ploma, també es poden comprendre com perllongacions o prolongacions de la pròpia corporalitat humana. Fins i tot quan aquests elements doncs, són habituals i fins i tot quan són instruments de treball, com podria ser, no sé, doncs una raqueta per un tenista professional, s'acaben incorporant, diuen els experts, al propi esquema corporal, de tal manera que és com una, efectivament com una mena d'incorporació en el propi cos. De fet, hi ha alguns articles que parlen d'una certa tensió entre la idea de si en realitat estem estenent el nostre cos a través d'aquests instruments o en realitat estem incorporant aquests elements al nostre cos. I en aquest sentit, doncs, hi ha una possibilitat d'entendre l'anatomia viscuda per part de l'home, de l'ésser humà, com si fos una anatomia, podríem dir, que es pogués modificar i estendre no només amb instruments, també amb l'adquisició d'hàbits i altres canvis. No? Llavors, el que sembla clar, i hi ha alguns estudis al respecte, i és que a vegades, quan parlem de la possible substitució, o sigui, la idea aquí de fons no és tant el fet de que la mà humana es pugui perllongar o extendre a través de certs instruments, sinó la idea de que pugui ser substituïda. No? Per una banda, un contacte amb la realitat, un petit toc de realisme, ens fa descobrir que la mà humana és molt difícilment imitable, tot i que algunes de les seves funcions poden ser, com, per dir-ho així, extretes del conjunt i algunes d'elles poden adquirir fins i tot major precisió, una precisió matemàtica fins i tot. La tremenda versatilitat i la ductibilitat de la unió de sensibilitat amb emotivitat, amb destresa, amb coneixement, que d'alguna manera posa de voluntarietat, que posa de passivitat i activitat, que posa de manifest la mà humana, això és molt difícilment reproduïble, almenys no s'ha aconseguit en una mà robòtica. I també la idea de que al darrere de qualsevol enginy, per sofisticat que hi hagi, que sigui, sempre hi ha una mà humana. Però, en tot cas, per mi el límit sempre es troba sobretot en la dimensió de la comunicació interpersonal, que pot ser imitada, però crec que no pot ser substituïda, en el sentit de que quan algú toca a un altre acariciant-lo amb afecte, no només està realitzant una operació que pot ser imitada
extrínsecament des de fora, sinó que s'està connectant misteriosament, enigmàticament, un fons personal no amb el cos de l'altre, sinó amb el fons personal de l'altre. I a mi aquest és el punt en el que em sembla que la mà humana no és tan fàcilment substituïble. En l'acte que, per exemple, pel mateix Heidegger era essencial per la mà humana, l'acte de no només de donar, aquest acte sí que pot ser d'alguna manera imitat o substituït, sinó l'acte de donar-se a ella mateixa, no? Que és el que em sembla la frontera una mica irrebassable. Però bueno, hi ha una literatura molt actual sobre el tema i ja que m'has preguntat això i si hi ha una versió escrita d'aquesta intervenció, crec que aquí caldrà potser examinar una mica més aquesta literatura per donar una resposta més satisfactòria. Moltes gràcies per la pregunta. A veure si hi ha alguna qüestió més. Si no hi ha més qüestions, me la pots formular tu mateix, Bernat, que sempre ets un moderador molt perspicaç. No, jo no, jo de moment no m'atreveixo. No, el meu rostre de moment no està preparat per fer preguntes. La Gemma Felip et felicita i segur que hi ha algun il·lustre assistent aquí que té una pregunta preparada. És la vergonya del virtual, no? No, és la privació sensorial. És la privació sensorial, és correcte. No sé si n'has parlat això a l'inici de la teva xerrada, que jo no he pogut escoltar, sobre la manca de rostres en la nostra vida Covid com a mestres, no? Però per mi és un dels temes cabdals. Sí, n'hem parlat una miqueta. N'hem parlat de la desaparició de l'interlocutor. L'interlocutor com a font d'inspiració del discurs. Sí, penso que això, jo, quan tinc alumnes que m'ho permeten i legalment és permès, demano sempre cares. Jo crec que ells ho agraeixen. No és el mateix que un rostre físic, però... A vegades la lectura... A vegades... No és per allargar la conversa, si creus que hem de tallar, tallem, però a vegades la lectura del rostre... Curiosament, tot i que sigui una gran font d'inspiració, també està sotmès a algunes ambigüetats. Jo, com a professor, m'he trobat, i tu també segurament, i molts docents, ens hem trobat amb l'anècdota d'un rostre que no m'he interpretat correctament. Recordo d'una situació en la que, durant moltes classes, en les meves explicacions, hi havia una noia que reia, en determinats moments, o somreia, amb un posat, podríem dir, irònic o sarcàstic, fins i tot, i això em generava una gran preocupació i, efectivament, modificava el meu discurs perquè pensava, vaja, acabo de dir una tonteria, això potser ho hauré d'explicar d'una altra manera. Però, al cap del temps, i quan li vaig preguntar a l'acabar el curs doncs, que havia observat doncs, aquest somriure d'ironia o de sarcasme i volia, si us plau, que m'expliqués a què podia obeir, aquella alumna molt divertida em va dir que no, que ella somreia així quan alguna idea li agradava. Amb la qual cosa, moltes vegades, el rostre, per ser interpretat correctament, ha d'anar acompanyat del discurs. És a dir, que és el rostre parlant el que acaba sent veritablement expressiu i diàfan. Suposo que també te n'has trobat. I tant. Bé, Jaume Guillamet diu que en nom de la secció de Filosofia i Ciències Socials que felicita els tres ponents, per tant això queda extès a Esther Busquets i a Joan González i perquè, com sabeu, aquesta és la darrera de les tres xerrades. Muchas gracias por la ponencia, ha sido un placer. Agradecer también al resto de ponentes y a la sociedad. Ens diu Daniel García. Doncs potser si no hi ha cap més qüestió, Xavier, ho deixarem aquí. Per suposat. Aprofitem per agrair-te moltíssim la disponibilitat, l'excel·lent xerrada. Estem molt ansiosos de poder llegir el treball i veure'ls també conjuntament, aquestes tres aproximacions de forma bastant diversa que heu fet els tres ponents. I moltíssimes gràcies.
Moltes gràcies a tots vosaltres i una abraçada ben cordial. Una abraçada.